La indústria dels videojocs és un sector estratègic de present i de futur. Sabies que els videojocs són la primera font mundial d'oci? I una referència cultural per a milions de persones de totes les edats? Són entreteniment, cultura, innovació i un pilar del món digital que genera ocupació de qualitat i resulta clau en la revolució cultural, educativa i sanitària. En el sector educatiu, per exemple, s'utilitza per ensenyar des de geografia o matemàtiques fins a protecció del medi ambient o com portar una dieta sana. Els videojocs converteixen l'aprenentatge en un procés amè i estimulant i transmeten valors positius com l'esperit de superació, el treball en equip o el respecte cap als altres i a les normes. Per garantir que els videojocs s'utilitzen de manera adequada, s'ha posat en marxa The Good Gamer, una plataforma dirigida a jugadors, pares, educadors i científics, en la que es promou un ús responsable dels videojocs i es mostren les seves múltiples aplicacions en el tractament de malalties com l'Alzheimer, el càncer o diversos trastorns mentals o per potenciar capacitats com els reflexos, la memòria o la sociabilitat. A The Good Gamer pots trobar els decàlegs de bones pràctiques per a pares i joves o les claus per la utilització òptima dels videojocs. És important respectar els codis PEDI de qualificació per edats que tenen tots els videojocs, així com utilitzar les senzilles mesures de control parental dels dispositius. Jugar en família us servirà per conèixer-vos millor, passar grans moments i aprofundir en els límits a respectar dins l'entorn digital. Visita thegoodgamer.cat per obtenir més informació. Els videojocs són un món de possibilitats en continu creixement. Anima't a explorar-ho!